Molt bé, doncs estem amb Gerard Garcia i Elena Casas, campions de Catalunya de la modalitat de Keirin i també del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona Memorial Miquel Poblet. Començarem amb l'Helena. Helena, què tal t'has trobat amb aquesta final directa, sense eliminatòries, on t'has imposat amb un sprint on més o menys has anat liderant tota la prova? Sí, no, m'he trobat molt bé, amb bones sensacions i bueno, ara de cara als Campionats d'Espanya doncs em trobo bé de forma. I bé, al final, doncs, una llàstima que sent un trofeu internacional, doncs, que al final hagi hagut només la prova de Keirin, fins ara hi havia hagut també la prova de velocitat i també, bueno, donat la situació, doncs eren menys gent, però, bueno, sí que hagués estat bé que corrent a casa s'hagués inclòs també aquesta competició. Molt bé, i en Gerard doncs, ha tingut una mica més de competència, però també s'ha imposat amb un sprint molt vibrant en aquest Campionat de Catalunya, en aquest Memorial Ciutat de Barcelona, i suposo que també Memorial Miquel Poblet, perdó. Sí. Suposo que també una bona preparació de cara als Campionats d'Espanya, com comentava l'Helena. Sí, portava, amb tota aquesta situació del Covid, portàvem uns mesos sense poder competir, havíem entrenat bé, no sabia com arribava i ha sigut un bon test de cara als Campionats d'Espanya, que són d'aquí 2 setmanes. Una pena que una prova internacional, l'única a l'estat espanyol, com és aquesta del Trofeu Internacional de Barcelona, es veia afectada per aquesta situació del Covid, però bueno, s'ha de mantindre la prova i ja vindran temps millors. Molt bé, doncs agrair-vos que us hagueu quedat per fer aquesta entrevista i desitjar-vos la màxima sort de cara als estatals. Moltes gràcies. Moltes gràcies.